La Generalitat rellevarà a finals de curs el director de l'Institut de Sallent on estudiaven les bessones que es van llançar del balcó de casa seva. La secretària general d'Educació ha anunciat així la mesura acordada entre el departament i la direcció de l'Institut Llobregat de Sallent per afrontar la situació complexa que viu la comunitat educativa del municipi a causa del suïcidi d'una alumna. El canvi, ha afegit la secretària general d'Educació, ha de servir per donar seguretat a les famílies i només afecta la direcció, no la resta de l'equip directiu. La primera qüestió que els hi volem traslladar és que hem convingut amb el director del centre educatiu que en finalitzar el curs hi haurà un relleu, un canvi de lideratge en aquest centre educatiu, en aquest institut. Pensem que és positiu des de tant el director com el departament, pensem que és una mesura positiva que serveix per donar un canvi, un respir a una comunitat educativa i a un institut que està molt trasbalsat, que ha patit molt aquests aconteixements, òbviament, com no podia ser d'una altra manera, i hi haurà un canvi en relació a donar seguretat a les famílies que en aquests moments també han patit molt la pèrdua de la situació tan tràgica d'aquestes víctimes alumnes de l'Institut Llobregat. La secretària general d'Educació també ha informat que ja s'han acabat d'elaborar els expedients que s'han encarregat als diferents actors per intentar escatir tots els angles del cas. Un d'aquests expedients, en el que Gomà ha posat més èmfasi, recull les opinions de l'alumnat. Tots aquests expedients es posaran aquest dijous a disposició del jutge instructor del cas, el jutjat de Manresa. Alhora, Gomà destacava que el que ha passat a Sallent és una situació molt complexa que no té una resposta fàcil.